Home, té unes conseqüències, jo diria, que demogràfiques i referent a la productivitat, a la qualitat de vida i a la qualitat de vida també, si vols, democràtica, molt importants. El tema de que hi ha gent que estigui parlant de que hi ha una generació, o hi haurà una generació, diguéssim, perduda, entre cometes, doncs això és importantíssim a nivell demogràfic. Per exemple, a nivell de poder pagar les pensions, o poder criar uns fills, o poder tenir una vida digna. També, a part de malalties mentals, com per exemple la depressió, el tema de percebre de que no hi ha res a fer, de que el clima és tan negatiu, de que no me'n sortiré, pot causar el que, per exemple, en psicologia social es coneix com indefensió apresa, en altres, diguéssim, situacions, no? Que és, diguéssim, aquesta percepció de que facis el que facis, no hi ha res a fer, que no me'n sortiré, que no cal ni intentar-ho. Això té molt a veure amb el concepte de depressió i és típic d'aquesta situació.